Vídeo 14. El·lipse. Per dibuixar una el·lipse hem d'activar la icona corresponent. Aquí la tenim. Ens cal dos focus i un punt de l'el·lipse. Primer anem a seleccionar els dos focus. Un aquí i l'altre aquí. I ens queda un punt de l'el·lipse. Per exemple, aquest aquí. A continuació anem a assignar un color a l'el·lipse. Per tant, el que farem serà seleccionar-la, com sempre, botó dret, propietats, i li assigno, per exemple, un color groc. Augmento l'opacitat i tinga, per tant, construïda aquesta el·lipse. D'exemples en tenim molts. Per exemple, la plaça de Sant Pere Vaticà de Roma té clarament una forma el·líptica. Aquí tenim els focus d'aquesta el·lipse, aquí estaria el centre de l'el·lipse i aquí estarien tots els punts d'aquesta el·lipse. Anem a dibuixar-la activant la seva icona. I a més, li assignarem un color vermell a l'el·lipse. Tinc els focus i tinc un punt de l'el·lipse. Aquí la tenim. Un altre exemple el trobem en la translació dels planetes al voltant del Sol. Per exemple, la Terra. El Sol ocupa un focus d'aquesta el·lipse i la Terra seria un punt d'aquesta el·lipse. Anem a assignar-li una animació. Per fer això, selecciono el punt de l'el·lipse, la Terra, botó dret, i una animació. Veurem en aquest cas com seria la translació de la Terra al voltant del Sol.